Si estàs veient aquest vídeo, probablement som bastant iguals. Ens flipa tot el que sigui llibretes, prendre notes, organitzar-nos, ja t'ho imagines. Recentment he canviat la manera com prenc notes. Fins ara feia servir llibretes tradicionals i ara faig servir un iPad mini. El vídeo d'avui, doncs, serà el clàssic «Cómo tomo notas con mi iPad?», però en català. Hi ha més o menys dues escoles de pensament quan parlem de prendre notes. Un equip és l'equip de les llibretes, ja siguin llibretes més petites o més grans, en les quals m'identifico una mica, que trobo que està guapíssim prendre notes a mà. T'entren realment els coneixements, és un procés que, no sé, m'agrada tenir un boli i escriure tinta, però a vegades també és una mica una merda perquè has de portar llibretes, potser tens més d'una llibreta com a estudiant, no trobes la informació quan a cap de 3 setmanes vols buscar la pàgina, ja no saps on era. Les llibretes tampoc són ideals. I l'altre seria l'equip de l'ordinador. Per mi és una mica al contrari. Amb l'ordinador a mi no tinc la sensació d'estar realment entenent el que vaig escrivint. Jo escric molt ràpid a les tecles i vaig posant paraules una darrere l'altra. Amb l'ordinador jo no tinc realment la sensació d'estar processant el que vaig escrivint, però l'ordinador és superpràctic perquè és superportable, pots buscar informació a la vegada, pots posar PDFs, pots trobar ràpidament un paràgraf que has d'escriure fa 2 setmanes. L'ordinador també està bastant guai. Però llavors aquí és quan arriba l'iPad, i l'iPad et combina el millor dels dos mons. Tens la sensació d'escriure perfectament amb un Apple Pencil i també és tan portable i tan digital com un ordinador. El que resulta en una experiència increïble de prendre notes. Últimament això ho faig servir quan estic en una reunió, a una conferència, quan he de pensar coses per a un projecte. I no és només ja que les notes siguin més xules en si, la nota, sinó que també jo estic més present, més enfocat a una reunió, una conferència o un moment de pensar, pel simple fet d'estar fent servir un iPad, el qual és curiós, però és així. Tota aquesta revolució ha vingut quan he començat a combinar l'Apple Pencil amb una aplicació que es diu Notability, així que anem a veure com faig servir jo Notability. Notability és aquesta aplicació que veus aquí baix, al costat de Notion. És una aplicació gratuïta, però que té la seva versió de pagament, com totes, que et permet, crec que, sincronitzar amb altres dispositius i té alguna opció de personalització una mica més xula, que a mi em va convèncer i ho vaig pagar. Però la versió gratuïta per fer notes bàsiques crec que ja està molt bé. Anem a veure com és per dins. I aquí pots veure ràpidament l'organització en general de Notability. Pots veure que aquí a la dreta tinc les notes en si, que tu pots anar fent, i a l'esquerra hi ha l'estructuració, la manera d'organitzar aquestes notes. Concretament, Notability et dona 2 nivells d'organització que es diuen, aquí pots veure, dividers i subjects, serien com divisors i temes de per si, i els dividers contenen subjects, que els subjects contenen notes. Imagino que això està fet així perquè és molt útil com a estudiant tenir un divisor que es digui mates, i dintre de mates t'han dit diferents subjects dels diferents temes que vas fent. Àlgebra, multiplicacions, matrius. No sé, fa molts anys que vaig fer mates, no em venen més coses al cap. Però bueno, tens aquests diferents nivells, pots posar dividers dins de dividers, diferents subjects, i així vas fent. Aquí pots veure concretament com ho faig servir jo. Tinc un divider que es diu YouTube i tinc diferents subjects que són els diferents tipus de notes que prenc. Un són esborranys de vídeos, doncs aquí tinc moltes idees que vaig escrivint, i un altre són aquí visuals per a vídeos, que això és quan vull fer un visual que es veu aquí a la pantalla, ho faig aquí i després ho poso al vídeo. Aquí pots veure que a la feina també tinc bastantes més notes i ho faig de manera semblant. Tinc diferents divisors i cada subject és un projecte que porto. Llavors, per cada projecte tinc les diferents notes de cada reunió, cada sessió de brainstorming, etc. Té la seva nota. Anem a lo que interessa, que és com es fan servir aquestes notes. I per això t'ensenyaré una nota nova. Aquí pots veure que les notes, en aquest cas, està feta de puntets. Això ho pots configurar, però a mi el que em flipa és que hi hagi puntets. Crec que és la manera com haurien de ser les pàgines. Però pots veure que poden ser blanques, línies, quadrícules, puntets. Pots posar diferents colors. I m'agrada aquest color, que és així més com paper, no és un blanc pur. I a l'hora de prendre notes aquí pots veure que hi ha diferents maneres. Hi ha una T de text, i és que podries introduir text si vols amb el teclat tal qual, però això està molt pensat, òbviament, com et pots imaginar, per fer-ho servir amb un Apple Pencil, i tenim moltes opcions aquí. Tenim l'opció de llapis normal i corrent, tenim l'opció de fer servir un subratllador, tenim l'opció d'esborrar, com et pots imaginar, i tenim l'opció també d'arrossegar elements. Per exemple, jo aquí puc agafar aquest cercle i moure'l amunt per avall. Bàsicament, això és el que fa Notability. Si estàs aquí, segurament vols saber com prenc jo les notes, així que hi ha 2 grans maneres com ho prenc. La primera és importar aquí un document i prendre-li notes. Podria incorporar un PDF, un PowerPoint. Per exemple, aquí posaré unes entrades que tinc, ara posaré aquí a Notability. Aquestes entrades ja hi vaig anar, així que no hi haurà cap problema ensenyant aquestes entrades. I aquí pots veure com està Notability i jo hi puc fer les anotacions que vulguis. Això em serviria per, en un document real de feina, anar apuntant canvis, subratllar coses que vulgui canviar, etc. Aquí pots veure que funciona tot exactament igual, puc fer servir les mateixes eines, i si veies aquí que, ostres, m'interessa molt saber com arribar aquí al metro, doncs apunto aquí, metro L2. I això després ho puc compartir perfectament com a PDF amb qui vulgui.
Està superinteressant per anar revisant documents. No té molt secret això, la veritat és que jo faig unes notes bastant bàsiques. El que sí que està guai és com faig notes com a project manager quan a la feina de portar projectes. I això és el que et volia ensenyar. Bueno, de fet, si vens aquí i llisques al costat pots veure diferents notes que tens recents. Aquestes les notes amb abans. I jo com a project manager, com a persona que bàsicament està atent a reunions, una reunió també, si ets un estudiant, ho podries entendre com una classe, que al final hi ha algú que està dient alguna cosa interessant i tu ho has d'entendre i processar. I també algunes notes poden ser moments en què jo penso i jo prenc notes dels meus propis pensaments. I tot acostuma a començar aquí, com veus, amb una pàgina en blanc, que jo ja divideixo en dos trossos, perquè el que faré serà fer una mica de zoom a la pantalla, de manera que ens quedi aquí al costat la zona principal de prendre notes i aquí al costat una zona extra que per mi és la zona de prendre notes de les notes. Com s'explica això? Jo faré zoom aquí i veus que em poso el de pantalla del tamany d'aquesta part de l'esquerra i aquí aniré prenent notes. I per exemple jo aquí posaré reunió del dia 20 del 2. Ojo, i aquí es aniran sortint coses així. Està molt guai que quan pagues la versió Premium et reconeix les diferents formes. I si jo faig una línia així una mica mal feta, em fa una línia ben feta. Si jo faig un cercle, em fa un cercle ben fet, que jo després la puc redimensionar. El que jo faig és subratllo a vegades els títols perquè, no sé, visualment després m'ajuda. Llavors aquí a la reunió doncs aniré prenent diferents notes. I aquí hem dit això, i no sé què, i no sé quantos. Jo vaig prenent totes les notes aquí, després vaig movent les coses i dic això, aquí, tal, no sé què. El que està guai és que jo puc moure aquesta nota i dir, d'això que he dit abans podia posar-hi més coses. Doncs moc el que hi ha sota, torno aquí i segueixo escrivint. Jajaja, jijiji, jajaja, jijiji. Això amb una llibreta normal no ho pots fer. Amb un portàtil sí, però amb una llibreta no. Amb un iPad tens lo mejor de los dos mundos. I així és com jo vaig fent notes constantment. Com pots veure, amb el dit puc fer scroll i no passa res. Quan això ho faig amb el llapis, realment està dibuixant. Tenim alguns beneficis més de l'ordinador, que és que, per exemple, podem obrir ràpidament el navegador i posar-hi informació. Puc obrir una pantalla del Safari i, oh sorpresa, que interessant la biografia del Schwarzenegger, doncs si m'agrada aquesta foto, puc agafar-la, posar-la aquí directament, trec el Safari i ja està. Agafo la foto, la redimensiono una mica, la poso aquí i aquí puc prendre notes sobre que interessant això d'aquí, ojalà estigués tan fort com ell. I així constantment pots anar comparant coses, pots fer pantalla dividida si volguessis. Aquest iPad és massa petit per fer això, sincerament. Em queda aquí tan petitó que no és un procés còmode. Però si tens un iPad normal, un iPad Air, un iPad Pro, això sí que és còmode. I tu pots anar seguint fent les teves notes, jo aniria fent aquí totes les meves notes en negre. Arriba un moment amb aquestes notes que tornen a aquesta part de la dreta que abans hem separat. I és que tot això que he estat fent ara normalment serà que algú està presentant una cosa i jo estic només escoltant i prenent notes del que va dient, o que jo he tingut la meva sessió de treball i he posat aquí les meves idees com jo ho he vist. Per mi fins ara això era tota la pàgina que jo tenia, però si faig una mica de zoom endarrere puc veure que he deixat aquí un espai a la dreta. Aquest és l'espai on faig les notes de les notes. Llavors aquí, quan algú ha presentat una cosa i després algú l'ha de corregir o s'ha de fer canvis en allò que ha dit, jo amb un altre color normalment jo no tindria aquesta divisió amb aquesta ratlla. Això ho esborraríem. Llavors jo normalment aquí, en color vermell, faig notes de les notes i vaig apuntant revisar això. Després veuríem aquí i diríem segona teoria, això no hauria d'anar així, vés a saber. Tot el que pugui sorgir després de diferents coses que hem dit es fa aquí. Més coses també. Ojalà estigués tan fort com ell. Ja ho estàs. Aquesta és una manera que jo trobo molt pràctica, no només perquè està molt ben organitzat, que a mi m'ajuden els colors i les columnes i tal, està molt bé, sinó que també puc veure, el meu cervell entén una mica l'ordre cronològic de com han anat passant les coses. I veure que, aquí vam tenir aquest dubte, o aquí vam decidir fer aquesta cosa, perquè abans havíem dit això. Si no, a vegades, si ho fas només amb un color, o si comences a tatxar coses, a esborrar coses, al cap d'una o dues setmanes, potser no recordes perquè havies pres aquella decisió. I quan jo en canvi vinc aquí, puc veure, és com una representació de com va anar aquella reunió, aquella sessió de brainstorming, el que sigui, i crec que en veritat és un consell que no cal que tinguis un iPad per aplicar. Si tu fas servir llibretes d'aquestes normals, aquí també pots intentar dividir-te la pàgina i de fer servir dues parts, com faig jo aquí, per fer notes de les notes. A grandes rasgos, aquest és el meu mètode de prendre notes, i és que tampoc soc un gran defensor de tenir notes massa currades, massa boniques, perquè jo crec que una nota ha de ser pràctica, i jo això ho faig en el moment en què estic treballant i que estic escoltant algú. No m'agrada haver de preparar una nota abans de començar, o no vull perdre informació pel simple fet d'estar posant una nota bonica. Ja que estem aquí abans d'acabar el vídeo, et puc ensenyar també com faig la meva llista de to-do aquí, perquè aquí també tinc una nota que és el meu to-do i vaig posant com van els diferents projectes, i les meves notes de to-do van així. Tinc una pàgina que es diu to-do, com hem dit, i aquesta pàgina la poso amb un títol un altre cop aquí. Canviarem de color, posarem un blau. Aquesta és la meva pàgina de to-do, subratllem, i llavors per cada projecte o per cada àrea jo vaig posant quin és el to-do que tinc específic. Per exemple, diríem aquí projecte 1, i aquí escriuríem, doncs, projecte 1,
mirar això, enviar un altre mail, etc. Del segon projecte també podríem tenir més notes iguals. Projecte 2... Com que això d'aquí al final no és molt pràctic, perquè pot ser que acabis amb un munt de notes, hi ha coses que a vegades per mi no és un action item directe, sinó que no és que jo ho hagi de fer, però és dir, vale, aquest projecte, fulanito està fent la presentació. M'agrada saber com està el projecte. Faig un segon resum d'aquesta llista que es diu per fer avui. Faig un segon quadrat que es diu today, i aquí és on posaré 3 o 4 coses, no m'agrada tenir més de 3 o 4, però sí que 3 o 4 coses que són importants per fer avui. I és allò que he de fer i si faig puc estar satisfet amb el meu dia. I aquí com et dic, una cosa, 2 coses, 3 o 4. Això em faig un requadre aquí, que és el que separo, i com sempre també li posarem un color aquí de fons. I això m'ajuda a tenir una visió general de què s'ha de fer en cada projecte o què està passant. Tinc una visió global en comptes d'haver d'anar en cada projecte a mirar les coses. Aquí tinc un dashboard personal, potser dir-li to-do no és el millor, potser li podria dir dashboard, acompanyat d'una cosa més to-do específic, que és el que diem today, i aquí tenim les 4 coses per dia, els 4 highlights que vull fer durant la meva jornada laboral. I en resum una mica, aquí pots veure les meves notes bastant senzilles, hiperpràctiques, i crec que aquest tamany és justament el que demana aquest iPad. No m'atreviria o no voldria fer notes massa grans, que crec que es poden fer amb un iPad perfectament, però aquesta pantalla, quan ja comences a fer pantalla dividida i així, se't queda una mica petit. I com que treballo amb un ordinador, això és més, com et deia, un apoyo, una substitució de la llibreta clàssica, que després en el teu temps lliure et serveix per fer tot el que fa una tauleta a la vegada. Però aquest iPad entenc que està dissenyat per fer-lo servir amb una mà, escriure amb alçada, per això va fantàstic. I fins aquí el vídeo d'avui, crec que un vídeo curtet, però, bueno, no sé si quedat curtet o no, però prou pràctic. Com sempre, doncs et diré que, no sé, pots deixar un like o un comentari, a veure què t'ha semblat el vídeo. Et pots subscriure al canal si et fa il·lusió conèixer alguna idea més. I poc més, ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!